que es del bati la fuerza que yo necesito. Lo Franja Rock va celebrar este cap de setmana la seva edició número 24, consolidant-se com la proposta musical amb més recorregut de la comarca i reunint més de 300 persones arribades des de diferents racons del Matarranya i comarques de la contornada. La jornada va transcórrer sense incidències i va deixar un balanç molt positiu tant per l'acolliment del públic com pel nivell artístic de les bandes participants. La programació va començar al migdia en l'Overmut Popular a la plaça. L'encarregat d'obrir boca va ser l'Art Triste, que tornava a Pena-roja amb el seu particular repertori de versions portades al terreny del punk i va crear un ambient desenfadat i festiu des de primera hora. Després del dinar popular, el protagonisme que va passar a l'escenari principal. L'obertura del concert va anar a càrrec de Poble Nostrum, la proposta de proximitat formada per baix i bateria, que va ser l'encarregada de donar el tret de sortida a una tarda marcada per l'energia i la diversitat d'estils. Un dels moments més celebrats va arribar a Hereus, que van connectar amb el públic gràcies a un repertori carregat de versions de música valenciana. A continuació va arribar un dels plats forts del cartell, Perifèria, que van demostrar sobre l'escenari per què s'han convertit en una de les bandes de punk rock amb major projecció. Los Tobogans se van convertir en una de les grans sorpreses del festival. El cartell, que es va completar amb les actuacions de Biotsa, que actuaven per primera vegada al Matarranya, Fatiga i Col·lectiu Estafa, encarregats de tancar una jornada de música ininterrompuda que va mantindre el recinte actiu fins al final. Des de l'Associació de Jovents impulsora d'este festival ja es comencen a mirar cap al 2027, una data especial en la qual lo Franja Rock arribarà al seu 25è aniversari. Caminava per escales de València, quan jo tenia un son irreverent.